El meu nom és Zheng He. Sóc un eunuc de la cort de l'emperador. I fa prop de 30 anys que recorro els mars i els oceans del món des de Malàisia fins a les costes de l'Aràbia i de l'Àfrica. Disposo de més de 250 vaixells, de xuxuans per transportar les tropes, de suixuans per transportar l'aigua dolça que no ens pot faltar mai, i de bauxuans, els vaixells del tresor des dels quals dirigim les expedicions. En aquesta època de descobriments i conquestes no es coneix cap flota tan imponent com la nostra. Viatgen amb mi prop de 30.000 mariners, soldats, la majoria d'ells, disposats a deixar la vida per l'emperador i per la Xina. Som els veritables reis dels mars coneguts. I amb les nostres aventures estem obrint el camí a les rutes que us permetran assaborir productes, invents i espècies que ni tan sols podeu imaginar. Però ara l'emperador és mort i els nous monarques no en volen saber res de les expedicions marítimes. Ens obliguen a tornar a casa, a plegar les veles, a renunciar a conquerir el món, a deixar que els somnis s'ofeguin. La memòria dels nostres viatges està a punt d'esvair-se a la Xina. Per això ens hem refugiat al Museu Marítim de Barcelona. Hem portat amb nosaltres els tresors que hem recopilat durant tots aquests anys de conquestes. Les cartes de navegació i les maquetes de les nostres naus. La mercaderia i les armes que ens han fet forts. Us esperem al museu, però recordeu, a finals de maig canviaran els vents i salparem buscant refugi en algun altre port del món.